Un dia a Ràdio Vilafant. El 24 de febrer de 2023, el meu millor amic em va dur cap a Vilafant. Havia quedat amb la Mercè Mainer per enregistrar un relat molt especial. Aquí comença l'especial Un any del projecte Els contes d'en Ritchie, titulat El follet del bosc, escrit per Ricard Vidal i enregistrat a Ràdio Vilafant. Què hi faig aquí? Per què he entrat al bosc? I com puc trobar la sortida? Després de 140 quilòmetres, vam arribar-hi. Aquí em podeu veure lluint una bossa de la màgica Doremi feta per la vaca Sant Escabets. Si no m'equivoco, em va arribar just el mateix dia. Després de conèixer per primera vegada la Mercè i després de veure les instal·lacions i preparar totes les coses, vam començar a rodar. La meva intenció era gravar 2 relats, però el temps es va anar allargant i finalment només en vaig poder fer un. L'altre relat que us parlo és l'especial Sant Jordi i que de moment només està en podcast, a no ser que m'animi a penjar-lo algun dia d'aquests. Cada personatge estava gravat seguit. No tinc gana. Sí, ja ho sé, per això te'l faig. D'aquesta manera era més fàcil no oblidar el to de veu específic. És tal qual com ho faig normalment, que és gravo, m'equivoco, torno a gravar la frase, torno a fer un take fins que no m'equivoco i així. I no et fas un altre pa per a tu? I no et fas un altre pa per a tu? Ja veig que estàs... espera. Ja veig que estàs preparat per un... Espera, llegeixo normal primer per... Vam gravar-ho amb una càmera molt grossa. Jo normalment ho gravo aquí amb el mòbil a casa i allò era un espai completament diferent, o sigui, a la ràdio, amb micros, càmera, tot més professional. Per tant, hi havia possibilitat de... Sort que no era en directe, hi havia possibilitat de posar-me nerviós. Però crec que si no m'hi vaig posar va ser perquè jo mirava el mòbil on tinc el teleprompter, és una aplicació on va posant el text i allà el vaig llegint. La Mercè va estar apuntant en el guió, que ara l'aniré a buscar. Aquest és el guió del follet del bosc. I la Mercè va estar posant el número del track fet. Un tic va fer molta feina, o sigui, gràcies a ella vaig poder-ho ordenar, o sigui, per exemple, aquí el track 25, o sigui, jo què sé, el track 25, doncs jo l'haig d'ordenar i posar en el lloc 25, que és el que vaig fer quan ho vaig editar. Vale? Normalment no imprimeixo els guions, però aquest i l'altre sí, però només ens va donar temps de fer aquest. Vaig beure molta aigua perquè havia de dir moltes frases i és aigua que jo mateix vaig comprar uns dies abans. Després de gravar el relat, hi havia una cosa que jo no m'esperava, una sorpresa que va ser ni més ni menys que una entrevista. Avui us vull parlar de creació de continguts, en concret de contes i de narracions. Per això m'acompanya en Ricard Vidal, que té un projecte precisament d'això, de contes, de narració de contes, que escriu ell mateix, que es diu el projecte Els contes d'en Ritchie. Benvingut a les veus del matí a Ràdio Vilafant. Gràcies. Ricard, explica'ns una miqueta, com neix això dels projectes d'en Ritchie? Neix a casa. Sí, la Mercè em va entrevistar i com que em va agafar per sorpresa, doncs em vaig posar una mica nerviós, però tot i així ho vaig fer molt bé. El relat que vaig gravar, El follet del bosc. Doncs amb ganes d'escoltar, explica'ns una miqueta, aquest que has gravat aquí als estudis de la ràdio, una mica de resum, de què va? Va d'un noi que va al bosc i es troba un follet I fins aquí, no? Perquè no podem fer un spoiler. Era l'especial Un any d'aquest projecte i el vaig penjar el 3 d'abril de 2023, ja que era just que feia un any el projecte.
Ho puc dir, aquest està pensat publicar pel 3 d'abril del 2023. O sigui, no queda gaire, no queda gaire. Que aleshores farà un any del projecte. Vale, per celebrar, no? Diguéssim, Sí, per celebrar. l'aniversari. Un any de creació de continguts. Sí, Déu-m'hi-do, i com ho valores? guai, positivament. I el vaig penjar a les diferents plataformes on està aquest projecte, que és YouTube, TikTok, Instagram i plataformes de podcast. És que crec que mai ho he explicat, que el projecte està a tots aquests llocs i potser ja era hora de dir trieu i remeneu, allà estan tots els vídeos o amb àudio. La gent qui vulgui que el busqui, que busqui el projecte Els contes d'en Ritchie, i si el vol escoltar, que l'escolti, i si el vol mirar, doncs et podrà veure tu fent la narració i veurà els micròfons de Ràdio Vilafant. És podcast, és YouTube, TikTok, Instagram... YouTube, l'he dit? Sí, llavors el procés quin és? Tu tens una idea, dius vull explicar una història que vagi, no ho sé, del que sigui, i et poses a escriure el conte i després com funciona el procés. És que depèn. Hi ha molts contes que començo amb 3 paraules a partir d'amics que m'han dit 3 paraules i a partir d'allà he desenvolupat una història. I l'entrevista la van emetre per Ràdio Vilafant el dia 10 de març de 2023. I bé, aquí acaba la meva experiència. Segurament hi ha més anècdotes que no recordo. Hola, sóc el Ritchie del futur. Estic aquí editant i m'he adonat que m'he deixat de dir una frase que tampoc he apuntat en el guió, i és que el meu amic em va dir que sí que estava nerviós, però només sí que se'm notava nerviós, però només a les parts que havia de parlar amb la Mercè o així, o quan feia la pausa del personatge, pam, nerviós. I crec que era una anècdota interessant de dir. I bé, aquí acaba la meva experiència per Ràdio Vilafant. Després esperava un llarg camí de tornada cap a casa. Trobareu aquests 2 enllaços a la descripció i recordeu que al setembre no hi ha relats, però sí que hi ha contingut extra, com per exemple aquest que he fet avui. Així que ens veiem a l'octubre amb nova intro i nous relats. Fins aviat! Ja veig que estàs preparant un bon entrepà de formatge i pernil dolç. Gràcies, és el meu preferit. Prou bé o... Sí. Ho torno a fer? Doncs està bé.